Mestre, la Corporació d'Apotecaris ha compost un nou Matarrates doblement mortífer. És aquest. Amb la meitat d'una antiga reacció s'aconsegueix el mateix efecte. Resultat? Amb la mateixa quantitat podem matar el doble de rates. Per la nostra banda, el gremi de Manyans ha inventat un nou model de ratera doblement mortífer. Aquí la té. Aquesta ratera porta dues molles. Resultat? Amb la mateixa quantitat podem matar dues rates d'un cop. Esclar, esclar. Si tenim una metzina doblement eficaç i una ratera doblement eficaç, l'eficàcia del sistema conjunt serà quàdruple! Evident. I resulta molt car. El nou Matarrates val el doble. I la nova ratera... també. Refoina! Perdoneu-me, burmestre! Què fas? És que tinc la casa plena de rates, sabeu? I quan creieu que podria costar eliminar totes les rates? Matar una rata costa un escut. Tantes rates, tants escuts. Ah, però són molts escuts. La quantitat de rates augmenta el ritme d'una progressió geomètrica. Són tan prolífiques. Si avui n'hi ha, posem 100.000? La setmana vinent seran 600.000. I al final de mes... 3.600.000! 3.600.000 escuts! I si esperem al final de mes? I si esperem encara un mes més? I un altre mes, a més, a més! Ai, mare de Déu! Però què fas? Ves, ves! El Consell es reuneix a les 11. En parlarem. Home, si és pel bé de l'Ajuntament i l'encàrrec és important, podríem fer un bon descompte i una petita comissió per vos. Les arques de l'Ajuntament són buides, però d'un cantó o d'un altre traurem els diners. Seqüència tercera, on Hans i Frida realitzen una maniobra amb fins no gaire clars. I són presentats al públic els il·lustríssims regidors municipals de Pittsburgh. Som els regidors d'aquest municipi. Tots som els millors, qüestió de principis. Manar i manegar les coses de la vila. Manar i manegar, tallem el bacallà. Som l'autoritat, som incorruptibles. Som els més honrats de tota la vila. Fem i desfem les coses de la vila. Fem i desfem les cireres remanent. No hi ha rics i pobres. Vingui decidint les coses de la vila. Vingui decidint i els impostos repartint. Som molt liberals, els crítics hem de
parlin amb detalls i no ens vulguin treure. Fem lleis sense embús a la casa de la vila. Coeus! El cap de la milícia. Seqüència quarta. El Consell Municipal acorda manllevar 10.000 escuts per tal de finançar la campanya contra els rats. Senyors regidors, suposo que ja sabeu el motiu d'aquest Consell Extraordinari. Heu vist la plaça plena de vilatans que exigeixen de l'Ajuntament la ràpida solució del problema de les rates. El barri dels Molls m'han dit n'està infestat. Si em permeteu, burmestre, no crec que aquest sigui un problema que hagi de resoldre l'Ajuntament. Aquell barri és habitat per la gent més miserable i més bruta de tota la vila. Sempre han tingut rats, polls, puces, tota mena de paràsits. Vull dir que perdrem el temps. Suposant que arribéssim a eliminar-los, la setmana que ve tornaríem a ser-hi. I llavors seguiran que els hi traguem els polls. Senyors, senyors. Cal considerar la viva exigència d'aquests vilatans. Perquè, encara que modestos, també són vilatans i se'ls ha d'escoltar. A més, jo no voldria portar la mala estrogança, però hi ha un perill imminent. La plaga podria estendre's per tota la vila. Que, home, què dieu? Les rates busquen la misèria. Es queden vora el riu. No hi ha cap motiu per intervenir. Només són afectades unes poques cases. 100 famílies, almenys. Però això no afecta la vila. Qui tingui rates, que les mati. Regidor Ruix! Què passa? Una desgràcia. És terrible. I no us ho podeu ni imaginar. Hi ha rates al magatzem. Rates? Ai, Déu meu! Agafeu tot bastons, bales, el que sigui, i mataules! Compra també una dotzena de rateres. Jo vendré tot d'una que pugui. Senyor burmestre, senyors regidors, m'acaben de donar una notícia que mos afecta a tots. L'invasió de la vila ja ha començat! Que? Com? Però què esteu dient? Aquest ajuntament ha d'intervenir amb urgència! Un moment! Què passa exactament? Que tinc que esmagatzem ple de rates. Amic meu, el vostre magatzem no és pas tota la vila! Penso que cal reconsiderar el problema. Burmestre, burmestre! Un dependent ens ha avisat que envia rates al magatzem de teixits. Els teixits. El regidor Bach té raó. La situació s'està agreujant per moments. La vila està a punt de quedar-se sense els teixits. Regidor Bach! Els formatges! Els formatges! Bach! El problema no són els formatges. Esclar que sí, són els meus formatges. Oh, sou regidor i no podeu abandonar un consell d'aquesta importància. Senyor burmestre, només serà una estoneta. Assegui's. Sí. Senyors regidors, hi ha perill de crear pànic a la vila. Quin exemple estem donant? No perdem la calma i estudiem seriosament el que cal fer. Regidor Cost! Rates! Oh, meu! Agutzil! Maneu-me! Que ningú més torni a interrompre el consell. Sí, burmestre. I jo,
Bé, he de mirar si també... també, Webs, també. Si no, 8 demà. Seieu. Rates a la fonda, els viatgers marxaran tots i si no ho aturem, no vindrà ningú. Un desastre! Silenci! Proposo de declarar l'estat de guerra. Aprovat. A poc a poc, Ferrer. Declararem l'estat d'emergència i gràcies. I ara, si us sembla bé, anem al gra. He rebut una oferta de rateres i de verí, dels gremis de manyans i d'apotecaris. Ens fan un bon descompte. Amb quins dinerets, senyors? Amb quins dinerets? Examinarem els pressupostos. Tresorer Webs, sisplau. Tribut a pagar a sa senyoria el baró. No, això no es pot tocar. Retribucions a burmestre, regidors, agutzils, escrivans, etc. Meu. Passem. Què més? Pressupost per les obres del sector nord de les muralles de la vila. Ja ho tenim. D'aquí podem treure els diners? Al cap i a la fi, les muralles ens han de protegir de l'enemic. I l'enemic, senyors, ja el tenim dintre. M'hi oposo! Una plaça forta amb les muralles a mitges no és una plaça forta. La guerra és ara a l'estranger. Però on serà l'any vinent, si Déu vol? Estic disposat a cedir la milícia per la campanya contra les rates, però no em toqueu les muralles. No us tocarem les muralles. Ens conformarem amb la milícia. Què més, Webs? S'ha acabat. Però podríem incrementar l'arbitri del mercat demanant un préstec a la banca. Un cop eliminades les rates, els vilatans s'acceptaran de bon grat. Un augment de l'arbitri. Oh. Em sembla molt bé. Podrem tornar el préstec en 2 anys. I després tot el món s'haurà acostumat a pagar un arbitri més alt. Podrem crear un fons en previsió de futures calamitats públiques. Molt bé. Si no hi ha cap més solució, demanem l'emprèstic. Però amb la condició expressa que no sigui un jueu. Jueu o cristià, ens exigirà el 30%. De tota manera, ho pagarà la vila. Pitjor seria haver de pagar cadascú de nosaltres la derratització del seu propi magatzem. I pagar! Ai, Déu meu, el meu format! La meva farina! La font de rat! La verdura! Sí, vaja. Els teixits! Seqüència cinquena, on s'explica com es va presentar un convidat inesperat a l'hora de dinar. Van anar a protestar a l'alcaldia, a l'alcaldia. Quan de sobte es presenta un gran
una cançó molt trista. Sí que ho és. Pobre gent, oi? Burmestre! Mal llamp de rata! M'ha atacat, se m'ha tirat al damunt com una fera, com un os! Perdoneu, la porta estava oberta. Volia parlar amb el burmestre. Ara no es pot veure. El burmestre ha sofert un accident. Vinga! Digueu-li que puc acabar amb totes les rates de Pimbul! Atura'l! Que s'esperi! Que s'esperi? Però si està tocat del bolet! Senyor burmestre, he sabut que una terrible plaga de rates s'ha batut sobre Pimbul. I vinc a oferir els meus serveis. Bé, i qui sou? És el flautista de... el Melin. Perdó. Em dic Walter Romberg. I em comprometo a no deixar ni una sola rata viva a Pimburg. Em costa de creure que sigueu capaç de fer-ho, Walter Romberg. Provar-ho no costa res. Sou de debò el flautista de... el Melin? Heu estat a Melin? Efectivament. Mira, Greta! És el flautista de Melin! Ensenyeu-nos la flauta! Oh, nena! Sento no poder-vos complaure. A mi no cal, no cal. És el diable! Greta. El flautista de Melin era el diable! Greta! Però sou o no sou el flautista de la llegenda? La llegenda és la llegenda, burgmestre. Ofereixo els meus serveis. Només us costaran 1.000 escuts. Només 1.000 escuts? I cap ànima? No sabria què fer-ne. Doncs així potser que ens entenguem. Aleshores què? Em pagueu? Voleu cobrar per endavant. Comprendreu que després del que va passar a Melin, sempre cobri per endavant. Podríeu ser un farsant, Walter Romberg. I desapareix amb els 1.000 escuts. N'he d'estar segur, jo. Aleshores, us diré qui sóc. Us arruïna i la voleu destruir, cal que crideu de seguida el flautista de Melin. Que bonica la cançó. Escolteu amb atenció. A la vila de Verona em van cridar amoïnats. Una plaga de llagostes els deixava sense blat. La flauta vaig tocar i el riu es va ofegar. Oh, pare, que bonic! M'he quedat embadalit. Un gran eixam de mosques envaí Tercia Oriental. Es van quedar les fosques, no tenien ni un fanal. La flauta vaig tocar i el desert les vaig portar. Oh, pare, és prodigiós. Jo m'he quedat tot confós. Fos. L'empalador de la Xina em donà aquest diamant. Quan li vaig treure en 3 dies els gripaus dels arrossars, la flauta vaig tocar i els llancers se'ls van voltar. Contra plagues, el flautista, el millor especialista. Contra plagues, el flautista, el millor especialista. És el diable, burmestre. Que la Verge i tots els sants ens ajudin. Greta, va, vés a la cuina. Ai, en nom del pare del fill... Walter Romberg. Em sembla que em convé contractar els vostres serveis. Ara bé, jo no acostumo a pagar els teixits abans de rebre'ls. A Pimburg solem dir... músic pagat no fa bon so.
A Malín solen dir aquest: músic pagat, fora mals de cap. Us haureu de fiar de la meva paraula? Està bé. He fet un llarg viatge i... No l'haureu fet en va. Em permeteu que us convidi a dinar? Amb molt de gust. Greta! Greta! Un altre cobert. Per ordre del burmestre es fa saber tothom referent al problema que tots ens treu la son. He llogat el flautista que va salvar Melin i ell traurà de la vila rates i ratolins. Després de molts obstacles per fer que vingui aquí, ha acceptat l'encàrrec i ara ja és aquí. Tal com us vaig prometre, aquest ajuntament ha resolt el problema immediatament. Aneu tots cap a casa i estigueu preparats perquè el concert de flauta aviat començarà. Obriu bé les finestres, portes i porticons, armaris, calaixeres, gateres i balcons. Ho firma i ho promulga el burmestre Smith a Pimbur 10 d'octubre de 1300. I oh, yeah. Les coses amb una mica de seny. Ah, visca el burmestre Smith! Visca! Amic meu, aquesta és una forta sotregada per nosaltres. Ens ha sortit un competidor que ens rebentarà el negoci! Ara, passa! Fuig! Ah! Cal desbancar-lo. El contracte ha de ser per nosaltres. Sí, però com? La seva oferta deu ser més econòmica. Tant que no podem competir en aquest aspecte. No, va tu a l'olla. Ni ens interessa. Amic meu, estem perduts. Ah, mestre Valls, no ens donem per vençuts. Els nostres agremiats confien en nosaltres. Maleïda flauta del diable! Ah, ja ho tinc! Heu dit flauta del diable. Sí? I què? La flauta li ha donat al diable! El diable l'ajuda! Per això pot fer prodigis! I si ell és aliat del diable, nosaltres buscarem encara un aliat més poderós. Més han de rentar els dits. Començareu de seguida, Walter? De seguida. Més vi, sisplau. Amb molt de gust. Sempre que no perdeu la solfa. Trigareu molt, Walter. Ai, és que em moro d'impaciència. Ai, baixaré per ser davant de tots. Filla, ho veuràs millor des del balcó. Ja saps que no m'agrada que baixis al carrer. Ai, teniu raó. I vaig corrents. Una filla encisadora. Ei, gràcies, gràcies. Però m'agradaria que comencéssiu. Hola, Maria. Reverent Grundig. Bona tarda i bon profit. Deteniu-lo. Deixeu-me anar. Què passa? Res, em voleu explicar què vol dir tot això? Jo us ho diré. Sabeu qui és aquest home burmestre? El flautista de Melin, naturalment. Em dol haver-vos de desenganyar. En el millor dels casos és un farsant, un lladre.
Reverent, no pensava pagar-li fins després de feta la feina. I em sorprèn que ara patiu per la meva bossa.